Es pot saber què has fet? Tia, però a què refereixes? Estic amb els amics del poble. L'Albert ha rebut una foto teva despullada. L'ha enviat a tothom, Berta. No sé si voldries venir a escola divendres. Sí, però no sortiré de festa, que dissabte entreno aviat. Ah, clar, tens entreno. Bueno, no t'amoïnis. M'esperes? Vaig un moment al lavabo. Sí. Per cert, m'ha dit l'Oriol que és que estàs quedant amb un altre noi i no precisament per fer cafè. L'Oriol? Però si jo no he dit res d'això a ningú. Va, Carla, i com és que ho sap? Gemma, que t'ho prometo, que jo no he dit res a ningú. Espera't, ahir al meu Insta vaig veure unes notificacions que jo no havia obert. És possible que tingui algun tipus de relació? I aquesta cara? Què passa? Estic flipant. Però per què? Mireu que acabo de rebre. Nena, però qui t'envia això? A qui estàs coneixent? No el conec de res, tot i que hi diu que sé que em coneix. Sí, vols dir que no el coneixes? A veure, Ari, si t'haguessis enrolat amb ell, te'n recordaries, no? El teu futur va molt més enllà d'estudiar una professió. Protegeix ara la teva integritat física i mental. Per a una universitat lliure de violència.